aquesta onada, no?, de defensa de la gestió pública, doncs és una onada que ha vingut per quedar-se. De fet, segurament estem en un canvi de paradigma on hem rebut, doncs, una petició ciutadana, doncs, de ser més exigents en com gestionem els serveis públics i retornar segurament a aquella idea inicial de quan es van constituir els ajuntaments, que és que la vocació de servei, que és que la universalització del servei, doncs, també sigui un dels principis i un dels motors, doncs, que ha de prioritzar la gestió. I per tant, quina millor manera de poder fomentar aquesta universalització del servei, que tenir accés a un servei tan bàsic com l'aigua sigui independentment de la situació econòmica de cada família, que poder disposar, doncs, d'una gestió pública. Un model, doncs, que avui en dia està funcionant, que ha demostrat que és solvent i en el que nosaltres, doncs, també ens hi volem sumar. Un model que a més és majoritari arreu del món. De fet, els ajuntaments es van constituir en un dels primers serveis que havien de prestar era l'aigua, i per tant és un dels serveis que més té a veure amb la funció pública, que més té a veure amb les pròpies institucions, amb el municipalisme.